Doncs, bueno, com us ha comentat, us explicaré una mica la part de terra, ara que la Carme ens ha explicat el cel, com funcionarà el satèl·lit, tota la instrumentació, els sistemes de bord, doncs baixarem aquí a terra ferma, veurem què fem des d'aquests científics. Tots aquests científics que parlem la Carme, que ens estem preparant, que estem esperant les dades amb cantaretes per poder fer alguna cosa, doncs veurem una mica el tipus de processat que esperem fer amb tantes dades que arribaran a terra. Bé, tenia fet algunes transparències al principi perquè no estava segur de fins on arribaria, però ja les passarem ràpid. Tot això és el que ha explicat la Carme, que tindrem moviments d'estels, posicions, distàncies, tot això. És el que s'anomena astrometria global des de l'espai. Després veurem una mica per què, matemàticament, perquè se'n diu així. Aquests són el tipus de xifres que hem estat parlant abans també, el tipus de precisió, el nivell de precisió que tindrà el satèl·lit, que serà de 25 microsegons d'arc a l'hora de determinar les posicions i les distàncies, o les mides de les paral·laxis, les mesures de les paral·laxis de les diverses estrelles que observarà. Algunes comparatives més, a part de la que ha fet la Carme, doncs, podríem dir que aquesta precisió seria el diàmetre de la Terra des de 11 anys llum, que és bastant espectacular. Això seria també una mica de comparativa de les distàncies més locals que tindríem. Per dir alguna cosa, fins al centre galàctic, dins de la nostra galàxia, aquest tipus de precisió, aquest nivell de precisió, vindria a ser de 32 milions de quilòmetres, encara que sembli molt, és realment fins a 28.000 anys llum que arriba al centre de la galàxia, doncs és una precisió molt alta. Però és per situar-nos una mica en l'escala, no? En el tipus d'escales reals en què treballarem amb les altres estrelles. Fins al punt que Pròxima Centauri, que seria la propera estrella, hi ha una altra estrella, és a dir, una mesura real que estarà fent Gaia, doncs aquesta precisió seria només d'uns 4.000 o 5.000 quilòmetres, que és molt bona precisió. I també volia posar un recordatori del tipus de l'evolució d'aquestes precisions que estem tenint amb les diverses missions, les diverses observacions i mesures que s'han anat fent en la història. El primer podríem dir que va ser l'impacte de Nicea, de Nicea, que va ser el que va donar el nom a Hipparcos, aquesta primera missió de l'astrometria. Ell va arribar a mesurar el diàmetre de la Lluna, la precisió del diàmetre de la Lluna. Tycho Brahe, que va donar el nom al segon experiment que anava a bord de Hipparcos, que era l'experiment Tycho, que podria mesurar uns 50 km sobre la Lluna. Hipparcos és el que us ha explicat la Carme, i Gaia doncs és el que estem obtenint més o menys entre una pilota de golf i una moneda d'euros. Quant a números de volum de dades, doncs és el que estem parlant ara, que ens ocupa en aquest moment, el catàleg Hipparcos, això és el llibre de veritat, els llibres de veritat que es van publicar en Hipparcos, van sortir 5 llibres, més o menys així, amb bastantes pàgines, només de les dades astromètriques, a part de totes les dades fotomètriques, característiques estel·lars, tot això, doncs només amb astrometria, deixant de banda la resta de característiques, ompliríem 50.000 llibres, que evidentment no imprimirem, com a cas de Gaia, més doncs, de les universitats radials, fotometria, tot el que ara us explico. I aquests llibres, això és, de fet, la primera pàgina del catàleg Hipparcos, la primera mitja pàgina del catàleg Hipparcos, una mica avorrit. Pot ser, però el que per fi és el que obtenim, és el que llavors transformem. Evidentment, també venia el catàleg de Fillerons. Deu Fillerons, ara no recordo quan s'hi anava, encara, en Hipparcos. Deu, però perquè hi havia la documentació, hi havia les variables, hi havia les dobles, però hi és la part d'astrometria amb un CD que hi ha. Un CD que hi ha, així és encara. I amb aquest CD, llavors, és a partir del qual s'han creat qualsevol programa astronòmic que veieu algun dia, no sé si us sona Celestia, Estelari, un programa d'aquest d'ordinador que us permet navegar pel nostre entorn solar, està basat en això. Tot està basat en Hipparcos. Imagineu-vos el destinat de la Gaia. Com es podrà fer? La instrumentació, fem un repàs molt ràpid, això és el que hi ha de la Carme, és tot allò que us he ensenyat de com es projecten les dades. Vull recordar això perquè la clau de tot està en la repetició de mesures. El fet que una sola estrella, a part de detectar-la en un o altre CCD, en una o altra d'aquestes càmeres que us explica la Carme, es mesuren repetidament fins a 9 vegades, en aquesta fila només 8 vegades, perquè el CCD us ha comentat, però es mesuren 9 vegades repetidament cada passada d'una estrella
més les mesures fotomètriques i espectroscòpiques, aquesta dimensió, diguem que únicament aquesta repetició, aquesta sols per abarcar més, només per això, però en aquesta repetició, en aquesta dimensió, repetim les mesures, acumulem a més fins a 80 mesures en mig cada estrella durant els 5 anys d'emissió, i totes aquestes repeticions és el que ens permet arribar a les precisions que estem, que volem obtenir. A més, hi ha tan sols a bord, i fins i tot a bord, tenim una quantitat de dades, una necessitat de tractament espectacular. Totes aquestes càmeres que ha comentat el Carme, doncs, uns 9 megapíxels aproximadament cadascú, això vol dir que llegint 220.000 valors de 16 bits, o sigui, valors entre 0 i 65.000, cada mil·lisegon, això són moltes dades, tota la lectura completa ocuparia, com us ho diria això, hi ha una xarxa troncal de comunicacions a la mèdia científica, que és la que permet transferir totes les dades d'internet arreu de Catalunya. Si no recordo malament, té aquesta capacitat, aproximadament. Això ho omplim entre tots els catalans. Doncs això és el que costaria llegir només el pla focal de la mèdia. És a dir, que són moltes dades. Per sort, el que es fa és llegir només unes mostres selectives, unes petites imatges al voltant de cada estrella, aquestes que detectem. Això ja redueix molt les dades, però tot i això arribem a omplir per entendre'ns una de ser, una de ser domèstic. Doncs això és el que contínuament, 24 hores al dia, durant 5 anys, Gaia estarà generant. Els ordinadors, podríem dir, de labor, són bastant lents, pel que s'entén de l'estàndard d'un dia domèstic, però en estàndards astronòmics són realment espectaculars, són dels més potents que volen en satèl·lits. Les comunicacions, doncs, ja és el que ha comentat en Miquel Carme, també. Aquesta és l'antena de Cebreros, a Bona Madrid, que és l'antena principal, que estarà rebent doncs, totes aquestes dades, 7 megabits per segon, durant 8 hores al dia. De fet, és veritat, això seria només 8 hores al dia, al continu, 24 hores, vindria a ser un primig d'uns 3 megabits, 2, 3 megabits per segon, i el total de dades en brut, dades a punt de processar, acumulades en els 5 anys d'emissió, serien 100 terabytes. Llavors, això una vegada s'ha processat tot i expandit i generat els subproductes i tot això és quan arribem a aquest petabyte d'aquesta màquina. Això és l'antena de comunicacions de Gaia, que és una mica estranya, podeu veure que no és tipus paraula, perquè tota aquesta precisió que parlava la Carme, que necessitem a bord, ens evita el poder tenir una paraula, perquè com que Gaia estarà girant contínuament, aquesta paraula sempre hauria d'estar girant per portar a la Terra, i aquesta rotació provocaria unes vibracions a bord que no es podria, que són massa grans per la precisió que necessitem. Per tant, això que es fa, és no entraré en detalls, són uns arrells electrònics, és un conjunt de moltes petites antenes, però que s'activen electrònicament, s'activen i desactiven electrònicament, i això fa que apunti cap a una banda o altra, però sense mecanismes, sense res mecànic. O sigui que això és el que ens permet també obtenir tanta precisió. I a bord, doncs, això que us deia, que generem moltes dades, les comunicacions no són tantes, s'ha de comprimir molt, això que deia de Salvador, doncs, que hi ha en la meva tesi, que es podria treballar en temes de compressió de dades. Un exemple d'aquesta activitat que tenim a Catalunya, doncs, és que vam dissenyar el prototip, doncs, de l'algoritme de compressió de dades que es va fer express per al cas de Gaia i que permet, doncs, aconseguir uns nivells de compressió molt alts amb una ocupació molt baixa d'aquestes CPUs, d'aquests processadors de que us parlava abans. I bé, ara sí, entrem en el que seria què són les dades bàsiques que estem adquirint en el CERN, que és el que ens arriba a Terra. Això que us deia de com obtenir una alta precisió, la idea bàsica, per entendre'ns, és un pronunciat de moltes mesures. És a dir, tu agafes una mesura, tens només una adquisició de la imatge, i dius, doncs això, com que tinc els píxels de les meves càmeres són d'aquesta mida i tenen, doncs, els miralls, aquesta dispersió, aquesta capacitat, això sí que us ho posaré un moment per l'escriure, doncs tenen aquesta precisió, em permet obtenir, doncs, una mesura de, no sé, uns mil·lisegons d'arc d'aquest que parlava la Carme. Si n'adquirim 10 amb aquesta precisió, podem mitjançar i millorem una mica la precisió. Si n'obtenim 80 en el llarg de la missió per 9 vegades d'aquestes mesures que us hem parlat d'una sola passada, 80 per 9 són cap a 700 mesures que tindrem per cada estrella, promitjant tot això i és el que ens permet obtenir aquestes precisions tan altes de que us parlava. Aquesta és una animació
una il·lustració amb coordenades de 4 llocs, perquè la qual cosa ja us entengueu, això seria alfa i delta, ascensió recta i declinació. El número de passades que farà Gaia, que farà els dos telescopis de Gaia, en les diverses àrees del cel, durant els 2, 3, 4, 5 anys de missió, com encara us he ensenyat abans, hi ha algunes àrees que s'observen una mica més sovint, però en promig, això no es veu gaire bé, el blau vindria a indicar, doncs, unes mesures de... Vindria a indicar, doncs, un promig de 70 o 80 mesures cada estrella, mentre que el màxim que s'arriba a adquirir per una regió concreta és de l'ordre de 200, 300 mesures. Això són casos més extrems, el promig són unes 80 mesures. D'acord? Llavors, les mesures bàsiques són senzillament aquestes. No us imagineu grans imatges espectaculars com fa el Hubble, sinó que són només aquestes petites imatges al voltant de cada estrella. Això és el que es basa gaire. I de fet, encara és més, això només es fa per més o menys un 1-2% de les mesures de Gaia, i tota la resta només s'obté això. Només s'agafen uns quants píxels, de fet, concretament uns 6-12 píxels, per 12 píxels al voltant de l'estrella que s'ha detectat bon, i tots aquests píxels es sumen en una direcció, de manera que ens donen només el perfil en el sentit d'escaneig, en el sentit d'observació de Gaia, indicant o permetent obtenir la posició que ocupa aquella estrella en quant l'observem en aquest sentit. Això el que passa és que quan combinem amb les diverses orientacions que té el satèl·lit d'observar aquella regió del cel durant aquestes 80 passades dels 5 anys, fa que en una passada observem la regió del cel en aquest sentit, 80 dies després potser observarem en aquest sentit, llavors en aquest sentit, en aquest, i això permet que, encara que amb una sola observació només podrem situar bé l'estrella en aquesta direcció, acumulant-ho tot, les podrem situar molt bé en qualsevol direcció. I a més, aquestes mesures addicionals que fem permeten calibrar els instruments que tenim a bord i veure com responen els miralls, com responen el CCD, com estan de ben situats tots aquests elements de refracció i refracció que tenim a bord, etc. Això seria les mesures per obtenir les posicions, que és la clau del resultat de Gaia, que és, a partir d'això, combinant aquestes mesures de posicions amb les repeticions al llarg del temps, que és el que es permet obtenir per si sol les posicions, combinant-ho, doncs, amb mesures separades de 6 mesos entre si, la paral·laxi, és a dir, la distància, altres mesures, doncs, separades un any entre si, els moviments propis que tenen els estels, i llavors, si volem anar més enllà, per obtenir les característiques, necessitem els fotòmetres, blau i vermell, que per la càpita de què parlava Carmen, que tenen una resposta, quan entrarem en detalls d'aquest estil. Això serien les imatges que tindria Gaia. I amb l'espectroscopi que tenim a bord, l'espectroscopi de velocitat radial, ROVS, és el que ens permet, gràcies a l'efecte Doppler, agafar unes bandes d'absorció que ja es coneixen molt bé les estrelles, que les estrelles ja coneixeu, i segons si estan situats en un lloc o a l'altre, veure si l'estrella s'està acostant o allunyant, i si ho fa amb major o major proporció. És a dir, que tenim les mesures de posicions, combinat amb mesures al llarg del temps, moviments i distàncies, moviments amb la bòbia de celest, i llavors, per acostar i allunyar, necessitem aquesta mesura de l'espectre. D'acord? Amb tot aquest tipus de mesures, llavors hem d'entrar en els algoritmes que necessitem executar. Ara aquí és la xitxa del que estem fent a la Universitat de Barcelona, a l'Institut de Ciències Especials, amb molts altres centres d'investigació europeu. I la clau és això, que hem de tractar tot aquest volum de dades. S'estima una quantitat d'operacions, és com se sol estimar el nombre d'operacions, com ho fem tant, d'operacions matemàtiques que calculem que necessitaran per processar totes aquestes dades. I perquè es fa una idea, doncs, fins i tot, tot el nostre, tot el supercomputador que tenim a Barcelona, amb sort, si funcionés tot bé, diguéssim fallos, i les entrades i sortides de disc, tot això anés bastant fi, necessitaríem almenys un any per una sola tirada de processar, acumulant totes les dades de Gaia, esperant fins al final i processar tot. La gràcia està en que la seva missió, més o més llarga, de 5-6 anys,
El que volem és obtenir productes intermitjos. És a dir, que hi ha només un any, any i mig, dos anys després del llançament, i volem començar a oferir alguns productes, algun catàleg preliminar, per tal que les estrones ja comencin a fer un mercat amb aquestes dades. I això vol dir que hem de realitzar el processat de totes aquestes mesures repetidament. En total es calcula que farem uns 10-20 processats de totes aquestes dades a la llarga dimensió. Per poder fer això, són tantes les dades i tan complicats els algoritmes i tan repetit el coneixement que hi ha dels diversos tipus d'algoritmes que es va voler crear un consorci que es diu DPAC, que vol dir Data Processing Analysis Consortium, o consorci de processament o anàlisi de dades, que es basa en una primera instància en 6 centres de processament de dades repartits per Madrid, Barcelona, Toulouse, Ginebra, Turí i Les Cambridge. Cadascun d'aquests s'encarregarà d'una disciplina diferent. Per entendre'ns, a Madrid seria una mica el nucli on hi hauria la base de dades principal i s'interconnectarien tots els diversos centres. Això és perquè a Madrid hi ha ESAC, el nou centre de l'Agència Espacial Europea, que és on s'està centralitzant tots els catàlegs, tots els arxius astronòmics de l'Agència Espacial Europea. I per això s'ha de comunicar com a nucli de totes les comunicacions. A Barcelona tindrem un tipus de processat que és l'astromètric, és a dir, posicions i velocitats, posicions, distàncies i velocitats. Les distàncies no hi comptarem gaire, però també continuarem a obtenir-les. A Toulouse s'encarreguen diversos temes, doncs, característiques estel·lars, tractament d'objectes, això ja ho tractarem després. Aquí s'encarregaria doncs, una mica d'anàlisi com de validació, que s'estigui fent tot bé, diagnòstic a bord, d'aquest angle que hi ha entre els dos telescopis, etc. Per aquí estaríem fent la classificació astrofísica, aquí faríem fotometria, etc. Tot això som un número d'especialistes molt grans, astrònoms, programadors, també enginyers, manifestants, és una mica interdisciplinar, tot això és la gràcia d'aquest projecte, que hi ha molts coneixements necessaris per arribar al tema. I tot i que aquest és la distribució física, per exemple, dels punts on de veritat estan aparent tot, la distribució lògica, la distribució de concepte, conceptual, està en 9 unitats de coordinació. Això s'ha fet d'aquesta manera per repetir els coneixements amb els diversos experts que hi ha arreu d'aquests centres. Aquestes són algunes imatges dels experts que tenim, també de l'òrgan de l'organisme que s'encarrega de coordinar totes aquestes unitats. I ara, aquí de fet, és unes imatges d'ESAC, d'aquest centre de l'Agència Espacial Europea, on tenim els ordinadors que processaran les dades diàriament i també cada 6-10 mesos per poder tenir aquestes primeres produccions de dades, els primers productes de catàleg. I ara passaré a explicar-vos una mica com són aquestes diverses unitats de coordinació, que és la creació del processament de les dades d'ESAC. En primer lloc, la primera unitat que es va concebre és la de l'arquitectura general, que al tractar-se d'un projecte tan gran, doncs evidentment calia pensar molt bé com afrontar aquest projecte, en el sentit de com es fa aquesta aproximació de vida i d'enceràs, agafar doncs, diversos trossets, totes les feines que s'han d'anar muntant, repartir entre els diversos experts, entre els diversos punts processats, definir també, al cap i la fi, de part, aquest consorci, que consisteix en processar les dades, és bàsicament un projecte de software. És principalment un projecte de crear un programa, un conjunt de programes molt grans, que perquè es fa bona idea, em sembla que ja estem amb alguns milions de línies de codi, aproximadament, amb tota aquesta gent que està treballant. Llavors, amb això s'ha de muntar molt bé, però sí, si podem posar-nos tots aquí. Jo ho faré, Fortran, que els astrònoms són molt de Fortran. Jo ho faré, ja, jo faré doncs, qualsevol altre llenguatge, doncs no, van dir que tot amb Java, no sé si coneixeu el llenguatge de programació Java. En primera instància sembla que sigui una de les webs, i dius, ui, això està molt pensat per internet, per coses senzilletes, doncs no, és un llenguatge de programació molt potent que permet treballar amb molta gent de manera concurrent i de manera segura, poder fer totes les operacions que estiguis fent pas per pas tots els teus programes de manera correcta. També s'encarreguen del servidor central, on tota la gent va copiant els seus programes per poder processar les dades, gestió de programes i particions de característiques del software, interfícies entre els sistemes, com es proven tots els sistemes,
Les formats de les dades, com si m'encenen i com es fan un exercici, quin tipus de base de dades tindrem, per exemple, les llibreries bàsiques de software, utilitats, alguns exemples de les llibreries que és la manera com estem programant, això és un dels punts de fet, és el cor dels elements primers de processar de dades en el primer de les dades de terra. Això seria un sistema de gestió de les peticions que fem amb els diversos programes o per reportar problemes que algun test, però algun enginyer que hagi aprovat un programa projecte, hem aprovat amb aquestes condicions i em falla d'això. Ens vas tenir els diversos errors que tens, els signes de bon expert que toquis i d'aquesta manera es reporteixen els tests. Utilitats que han inventat per poder crear tot el model de dades, el format de les dades, com s'emmagatzemarà tot, els tipus de dades, els camps de dades, totes les taules que tenim aquí per guardar tot, també les utilitats per poder accedir a aquestes dades i poder representar les regions de cel que estem observant. I també, a part de tot això, aquesta unitat s'encarrega d'implementar alguns d'aquests paquets de software, en concret el que fa la interfície amb el centre de... amb el Mission Operations Center, amb el centre d'operacions de l'emissió que està a Alemanya, que són els que tenen les pantalles aquelles típiques, que veieu a la tele, quan connecten amb el satèl·lit, veure, bueno, ara estem enllaçats, ara estem molt bé amb les dades, veiem que tots els diagnòstics estan correctes, etc. Doncs la interfície s'encarrega d'aquesta gent. No només de rebre les dades, i passar-ho en la primera etapa del procés científic, sinó també de rebre el retorn dels experts científics i dir, doncs, hem d'enviar unes comandes al satèl·lit. Evidentment, és molt perillós això, s'ha de fer molt de compte, estem a 1.000 quilòmetres, recordeu, que mirem aquest paràmetre i aquest retoc i aquest no sé què, i així ajustarem potser una mica el mirall, perquè estigui més ben enfocat, ajustarem la manera com estem fent les adquisicions a bord, que això és el sistema d'operacions de la càrrega útil, tot això és extremadament delicat i es diu a terme també amb aquesta unitat. Com us deia, també fa servir, s'encarrega de la base de dades central, aquesta cartografia és un petabyte aproximadament, del sistema de referències de dades entre les diverses centres de processats de dades, perquè es feu, això és una anècdota divertida, a més no. La manera de transferir les dades, com que n'hi haurà tantes i les haurem de transferir repetidament, a més, està basat en un mètode que va fer servir el James Cameron a Avatar. Amb les imatges que ha realitzat, com que va fer tantes dades, necessitava una manera molt eficient de transferir les dades entre els estudis de Califòrnia i Barcelona a Nova Zelanda, o alguna cosa així. Doncs va comprar un producte, que no sé quina empresa experta en això, per poder transferir les dades amb molta velocitat a través d'internet. Doncs aquest mateix producte és el que farem servir nosaltres. És a dir, que gaire és d'obligat. I bé, doncs també bases de dades de programes, les calculacions, etc. La segona unitat, la CO1, és la manera que diem les unitats, coordination unit 1, coordination unit 2, CO1, CO2, la CO1 es fa altres coses també, ho tenim en detalls. La segona és la que s'encarrega de les simulacions. Estem parlant d'un projecte molt complicat, molt delicat, que ens hem d'assegurar que tot estarà a punt abans que hi hagi el llançament. Això vol dir que hem de provar els sistemes amb volums de dades representatius, però que tot ho vagi bé, i amb dades significatives, realistes, i per tant s'han de generar dades prou realistes i amb prou quantitat per poder provar tots aquests sistemes que estem muntant abans de llançar. Aquesta és la tasca de la unitat de simulacions. S'encarrega de diversos elements, de diversos simuladors, un és el Gaia System Simulator, això és pràcticament el 100% de la Universitat de Barcelona, és el que s'encarrega amb unes versions una mica més simplificades de l'instrument per poder-ho executar més ràpid, generar molts volums de dades. Ara mateix hem fet uns 20 terabytes o més i tot de dades per poder provar tots aquests sistemes. Arribem a generar fins a 5 anys d'edició. De fet, ara ens toca, també estem tots canviant de barret, fent de simulacions, fent de processar, ja a la universitat fem una mica de tot, aquests temes que estem tractant. Doncs ara, amb tot l'equip, toca generar una simulació de 5 anys amb 100 milions d'estrelles, amb una escala una mica reduïda, i això serà una càrrega molt gran. I per això es fa molt bona emoció. Perquè es veu una idea, em sembla que quan es fan aquestes grans simulacions, l'última vegada van fer servir fins a 3.000
durant 3 o 4 setmanes, aproximadament. O sigui, són càrregues bastant grans. Altres sistemes que es fan servir, que estan incloent en aquesta unitat, és un generador d'objectes, un simulador de dades a diversos punts de la cadena de processat, és a dir, que mentre que aquest simulador s'encarregaria de generar la telemetria tal com ens arribaria al satèl·lit, aquest altre simulador, per poder cremar etapes, s'encarrega de generar-les directament unes dades intermitges, per poder ficar directament un sistema que fa tot el planejat final i genera el catàleg, o fins i tot genera el catàleg mateix amb els models d'error, i llavors passa a les unitats que s'encarreguen de classificar els paràmetres astrofísics de les estrelles, i així doncs no hem de seguir totes aquestes cadenes fins a primeres, i ens saltem a l'última peça de la cadena. Tot això fa falta que podem provar els sistemes de manera molt més ràpid possible. I això doncs, també s'encarrega de la Universitat de Barcelona, i també ho podem amb la nostra, a part del centre de Tomos, algunes simulacions. I l'últim element de la unitat de simulacions és el que es diu GIMIS, el simulador d'instrument d'imatge bàsica. Aquest és el més realista de tots i és el que s'encarrega de generar les imatges de veritat que veurà gaire, com si fossin els CCDs reals, fins al punt que tenim doncs, realment tots els CCDs aquí, amb totes les estrelles col·locades per aquí, això vindria a ser més o menys el cel que veurà gaire. Un d'aquests CCDs doncs, es veuria més o menys d'aquest estil, amb estrelles més o menys, i el simulador aquest doncs, genera totes les etapes, segueix totes les etapes, fins al punt de situar les finestretes aquestes, que seran les úniques imatges que veurem de les estrelles, va situant tot això en el cel que ell mateix simula, genera la telemetria, les dades reals que hi haurà el satèl·lit a la Terra, i a partir d'aquí doncs, hi podem fer tota la cadena sencera. El problema és que això és tan complex, és tan acurat, que només podem generar, crec que el màxim ha sigut un parell d'hores de disseny. Però aquest parell d'hores són tan realistes que permeten determinar coses que els altres simuladors no permeten determinar. Fins aquí la unitat de simulacions. Ara entrem amb el nucli del processat a terra, que és la tercera unitat, el processament principal. És un element clau que realment és el que permet obtenir les posicions amb la veda celeste, és a dir, amb una dimensió i amb l'altra, les distàncies amb la tercera dimensió, i també els moviments pròpics, però només amb l'ordre, és a dir, el moviment d'una direcció o amb l'altra. El moviment d'apropar-se i allunyar-se cau amb una altra unitat. Perquè es fa una idea del problema, tindrem més o menys un milió de mesures de posicions individuals, és tot això que dèiem de 1.000 milions d'estrelles, 80 mesures en 5 anys, 9 mesures, 9 o 10 mesures cadascuna d'aquestes passades, és a dir, que suma això, tenim més o menys 10.000 milions d'incògnites, que és un gran sistema de qüestions amb moltes incògnites. I això vol dir que, a més, el fet que estiguin totes interconnectades, perquè la mesura que fas d'aquella estrella allà, doncs, mesures aquesta, mesures l'altra, mesures blanca entre elles, també has de saber la manera com es mou el satèl·lit, com respon la calibració del satèl·lit, tot això, és tan complexa que s'ha de fer tot de cop. I més que tot de cop s'ha de fer d'una manera iterativa, resolent doncs, les posicions primer, llavors l'actitud del satèl·lit, llavors la calibració, llavors pas un reglament global, tornes a començar, vas iterant, vas iterant, vas iterant, vas ensenyar una mica els detalls, i això és el que al final acaba corregint i et permet obtenir tots els resultats finals. És un problema matemàtic realment espectacular. I aquesta unitat, per ser doncs, la més complexa, la més crucial, tenir projectes finals, està desglosada també en diversos elements, com per exemple la primera i la segona. El primer element és amb el que, de fet, jo soc l'encarregat tècnic d'aquest sistema, és el tractament inicial de dades, i és el que s'encarrega de determinar les mesures bàsiques, les posicions bàsiques, fins a bastant de bona qualitat, de les observacions, aquestes diverses petites imatges que us he ensenyat abans, en quan arriben les dades de la Terra. El punt d'entrada del processat de dades de Terra. I ja només amb això ens encarreguem doncs, de fer aquest primer anàlisi inicial, identificar les estels, és a dir, una mesura, saber a quins estel el punt catàleg existent correspon, i si no correspon cap, no podem enllaçar-ho en cap catàleg, cap estrella, creem
una nova estrella d'un nou metal, que serà el metal que caigui. I tot això s'ha de fer de manera gairebé en temps real. Veient que hem de processar unes 50 gigas cada dia, amb aquesta soltura, amb aquesta velocitat i amb tota aquesta complexitat d'algoritmes, realment és difícil, fan falta bastants processadors per poder fer això, i tot això es va doncs, dissenyat i implementat a la Universitat de Barcelona, i amb l'IEC, correrà al centre de l'ESAC, anirà a parar directament a la base de dades central que tenim allà, i a partir d'allà es repartirà en tots els centres de processats de dades que tenim. També el CESCA, el Centre de Serveis Acadèmics i de Supercomputació de Barcelona, també estem executant algunes proves per poder estar segurs que abans de passar un assaig, tot correrà pràcticament tot, anirà amb la soltura que fa falta. Aquest és una mica l'esquema d'aquest sistema que us estic parlant. Les dades li venien per aquí, hem de tractar les primeres dades auxiliars per llavors poder reconstruir totes les observacions que tenim a bord, determinar d'una primera manera l'actitud en el moviment del satèl·lit, veure una mica el fons de cel que estem observant, llavors aquí feia la mesura, la determinació de les posicions en si, dels colors de l'estrella, fins a certa precisió, veure l'angle que formen aquests telescopis que tenim a bord, fer el que se'n diu unes imatges, fer aquest enllaç amb el catàleg que tenim a bord, i tot això va acumulant-se amb les separades. Això seria, si volguéssim veure la manera més tècnica, són tots els petits elements que té aquest component d'aquesta unitat del processat de dades de terra, i veieu que cada petit unici del processat de dades de gaire és un element molt complex, això és el que es veu a l'idea. I el que fa, perquè ens entenguem, és que això serien les diverses mesures que fem d'una estrella, amunt, com les fetes aquestes, els ensenyem abans, això seria la brillantor que estem obtenint aquesta mesura concreta. Amb això li apliquem un model de resposta d'aquesta funció de dispersió. En comptes de veure una imatge puntual, us veiem una mica escampat, una mica dispers. I aplicant-hi aquest model, doncs, intentem encaixar-ho aquí i diem que doncs, la posició d'aquesta estrella, d'aquesta direcció, és exactament doncs, aquesta lletra verda que veieu tot aquí. I això es fa per aquestes bilió de mesures que tindrem d'aquí. Tot això s'ha de fer més o menys un bilió de vegades. A partir d'aquí obtenim les posicions, això és un exemple dels diagnòstics, de tots els diagnòstics que estem obtenint en aquests sistemes. Podria ser doncs, un histograma en tres dimensions. Això seria la brillantor de l'estrella que estem tractant i això seria l'error en la precisió en la posició que estem determinant per aquesta estrella, perquè es feu una idea, això d'aquí seria 0,1 mil·lisegons d'arc, és a dir, que ja estaríem millor que en Parcos, i és només la primera etapa del processat de Gaia. I el que es veu aquí doncs, és que hi ha ara dades simulades, gràcies a aquesta primera unitat, segons que ja us he ensenyat, dades simulades molt realistes, i quan apliquem aquest processat, que es diu IDT, tenim iniciat amb dades, els errors que estem obtenint, fins i tot per les més febles, per les estrelles més dèbils, no sé si estan familiaritzats amb les magnituds estel·lars, doncs fins i tot les més febles veiem que estan bastant dins dels rangs que estem esperant d'obtenir per aquesta primera etapa del processat de dades. O sigui que realment és una demostració que els sistemes poden funcionar, que són capaços de tractar les dades i obtenir els resultats molt bons. Això és el que ens passarà de veritat, perquè tenim un petit problema a bord, que és la radiació. El fet que estigui a l'espai, al setembre, al CCDs, estan contínuament rebent impactes de rajos còsmics, de protons solars, de partícules carregades. Això va degradant el CCDs de les càmeres i fa que la resposta no sigui tan maca com l'esperàvem, sinó que estigui deformada. Aquest és un dels desafiaments que tenim amb el tractament de dades que hem fet. I això perquè es fa una idea, és si recordeu la imatge que us he ensenyat abans, aquesta és la imatge de veritat que estarem veient en Gaia, degut a aquestes distorsions, aquestes cues que fan aquesta mena de deformació de les respostes instrumentals de les estrelles. Això és un efecte que causa el fet que aquesta estrella sigui tan brillant, perquè en aquest punt concret s'ha de reduir el temps d'integració d'una manera que no entrarà en detalls. Això és una mena
resets que fem amb el CCTS per poder netejar aquesta radiació i tornar a començar a zero, documentes, o millor dit, caracteritzar els problemes que tenen la radiació, i tot això és el que hem de tractar en el temps real, gairebé, a part de les posicions, també determinem de la primera manera les vinyadors, els estrells, i podeu veure que fins i tot per les més febles podem determinar una fracció de magnitud de brillantor al flux, aquesta brillantor real de les estrelles, és a dir, que està funcionant molt correctament. I l'enllaç amb el catàleg, doncs aquí podríem veure aquestes elipses, aquests elements que veiem aquí amb viles, amb unes observacions que ens venen del satèl·lit, i això en verd seria el catàleg contra el qual estem intentant enllaçar les observacions durant el transcurs de l'emissió. I tot això és el que ens permetrà, per exemple, determinar algunes estrelles de referència, que ens permetin doncs, calibrar els colors de resposta, els colors que estem tenint en l'instrument, i a partir d'aquí extrapolant amb la resta d'observacions que tenim. I tot això doncs, hi ha de sumar, evidentment, una dificultat tècnica, el fet d'executar, de processar tantes dades en temps real durant tants dies, això és un exemple no entrarem en detalls, són els diversos processos que haurà d'executar aquesta peça, d'aquesta unitat del processat de dades de gaire, són els diversos algoritmes que estem corrent durant un dels assajos d'operacions que hi estem donant a terme en gaire. Aquí tindríem doncs, tres contactes com tres dies que contactem amb la com a satèl·lit que descarreguem les dades. Aquí doncs, engeguem tots els algoritmes, fem una primera solució, continuem amb més algoritmes, tenim la pausa perquè el satèl·lit està a l'altra banda de la Terra, no podem contactar amb ell, doncs descarreguem més dades. Aquí arriben més dades, descartem més algoritmes, fem un acabament de resultats i seguim processant més. Mentre encara estem processant, ens arriben més dades i hem de continuar, etc. O sigui, té tot una complexitat conceptual, algorítmica i tècnica molt gran. Hi ha encara més coses, això només era una part de la unitat CO3. Hi ha una altra unitat, que és un altre element, que és el que s'encarrega de diagnosticar l'instrument, per veure dia a dia que estigui funcionant tot correctament, i és el que ens permetrà veure si hem d'enviar alguna d'aquestes comandes, no us parlava d'abans, per dir, per exemple, les imatges aquestes que m'estàs centrant al voltant de les estrelles no estan gaire ben centrades. Mou una mica, dos o tres píxels cap allà, en aquí és una comanda. El moviment del satèl·lit no cal de ser gaire acurat, doncs m'has de corregir una mica l'actitud, amb les proporcions que té i tot això, una altra comanda. Tot això és el que ens permetrà fer aquest sistema de diagnòstics. Perquè es fa una idea, no m'agradaria pas estar a la pell d'aquesta gent, això són els alemanys, cada dia hi haurà un científic que se l'ha de llegir un informe de més de 1.000 pàgines, cada dia durant 5 anys de missió, per veure si hi ha un problema. Es guanyarà el sol. Un altre element d'aquesta unitat de processament principal és el que s'envia a Ages, que és la solució global. Aquest és el sistema de què es parlava abans, que és el que permet fer aquests promitjans, aquesta mena de promitjans, agafant tot el sistema de processaments immigrants amb un pivot còmites, aplicar algoritmes molt complexes, reduccions per a les posicions de les fonts, per a l'actitud, per a la calibració del satèl·lit, per a una reducció global per veure que encaixi molt correctament, i és el que anirà fent passos i passos i passos i passos per intentar determinar les posicions i distàncies de les estrelles. Aquest és el que de veritat s'encarrega de tenir aquests microsegonitats, i això ho fa doncs, un any gran, això és un que el diagrama de convergència, no de convergència lliure, convergència numèrica, de convergència numèrica d'aquest sistema, per veure que realment estem convergint en un error molt gran, en un error de fraccions, en microsegons de realitat, i que arribem a obtenir doncs, un error de classe i de distància i de límits propis, d'acord amb les condicions de l'emissió. I això seria una mica la il·lustració del tipus d'errors que estem obtenint en el cel. Aquí veurem una mica la forma de galàxia, que aquí, si no m'equivoco, on tenim més estrelles estem obtenint doncs, millors precisions perquè tenim més punts per utilitzar, mentre que allà, on hi ha tantes estrelles, potser tindrem una mica més d'error, però encara més de les precisions que estem obtenint.
Ja per acabar amb aquesta unitat, tenim un últim element, de fet n'hi ha d'altres, però tampoc ens hauríem volgut, si ja s'estaria mirant. Un últim element, que és l'altre que tenim, que estem encarregats a la Universitat de Barcelona, que és l'actualització del processat intermig de les dades en grup. És a dir, mentre aquella primera etapa del processat de dades en temps real s'encarrega d'obtenir uns primers resultats ja bastant bons, posicions, clientors, clients, enllaç en català, etc. Com que no acabem d'obtenir les calibracions bé i el moviment del satèl·lit i tot plegat, fins que hem fet uns cicles d'aquests d'interaccions, uns cicles de reducció de dades, llavors per obtenir els millors resultats possibles, tornem a agafar totes les dades en brut que hem acumulat, les enviem al parc nostre i les engeguem amb 1.000 o 2.000 nodes amb molts processadors durant 2 o 3 mesos cada any, per tornar a processar tot amb les millors calibracions que hem tingut pels altres elements i així obtenir altra vegada aquests primers resultats que estan bons, corregits una mica més, per tornar-ho a guiar altra vegada cap a àgils, el sistema que us he explicat, i altres sistemes perquè puguin arribar a corregir encara millor amb una solució encara més bona. Sí, en resum, per resumir una mica aquesta unitat del processat central de dades de Gaia, les dades ens arriben del satèl·lit. Primer agafem aquestes mesures individuals dels diversos píxels de la portada de l'estrella i apliquem el model. Determinem ja bastant bé la posició i la llum de l'estrella. Llavors, intentem enllaçar-nos, això mateix que ensenyar la carn, comptant una passada del satèl·lit, una altra passada del satèl·lit uns dies després, una altra passada, llavors veieu que hi ha observacions que es repeteixen més o menys en la mateixa posició, doncs això s'enllaça, aquestes observacions entre si i si s'escau amb alguna estrella existent del catàleg, i tot això, si cal, es torna a repetir amb aquest sistema que us he explicat ara per la nostra, es va iterant, i gràcies a això, i gràcies a Agis, acabem obtenint els productes principals de Gaia. I fins aquí la CO3, l'unitat de processat principal de Gaia, però hi ha altres unitats de coordinació. Una d'elles és la unitat 4, que és de processament d'objectes, que és el que permet... Agis, tots aquests sistemes van bastant bé si tenim una sola estrella, però resulta que el 40-50% més o menys de les estrelles que Gaia observarà són binàries. Són molt freqüents les estrelles binàries. I això vol dir que també les hem de tractar d'una manera expressa. Agis no podrà tenir un resultat molt elaborat amb aquestes. I en canvi hi ha aquesta unitat que s'encarregarà de determinar les òrbites, gràcies a aquestes altes precisions en les mesures de Gaia. També s'encarregarà de processar les mesures dels objectes del sistema solar, entre d'altres per determinar si en les òrbites de possibles riscos, de meteorits o de coses del sistema solar que es puguin costar massa a la Terra, i també tractarà les altres galàxies i objectes estrangers, objectes que no siguin comprovats com les estrelles. Una altra unitat, la fotometria, aquesta és molt important també, encara és una de les jefes de la unitat de fotometria, és la que s'encarrega de determinar aquesta resposta instrumental davant de mesures puntuals, davant de les mesures de les estrelles, i és la que, gràcies a aquesta unitat, podem executar aquest sistema primer, aquest sistema d'entrada, de processat en temps real i col·locar les estrelles en la posició que toqui. Aquest model és el que ens permet funcionar. També és el model que ens permet corregir aquelles deformacions que us he ensenyat abans, és a dir, corregir les deformacions per a la radiació. També determina amb molta més precisió, molt més que nosaltres, la trajectòria de les estrelles, i determina, doncs, segons la resposta d'aquests aspectes, d'aquests prismes i de la CCDs que tenim a bord, els colors i les característiques que tenen les estrelles. Una altra unitat, la unitat 6, l'espectroscopia, és la que, a partir dels aspectes que tenim a bord, això en realitat és molt més complicat del que sembla, perquè a bord representa que vas adquirint les estrelles, col·loques les finestres de píxels, les finestres d'imatge, al voltant d'aquesta posició que tu creus que hi haurà l'estrella, però pot ser no gaire acurat, llavors tu agafaràs un espectre i veuràs que hi ha més amics en unes formes d'aquí. Però no saps si allò està molt ben centrat, si has de canviar això, a veure si aquest desplaçament que t'ha passat
és de la velocitat de l'estrella o si és de la velocitat de l'estrella. És a dir, que hi ha aquesta unitat tant de 5, de fotometria, que també agafa un espectre, com de 6, que agafa l'espectre amb molta més precisió. Primer de tot, hem de calibrar la resposta instrumental, col·locar bé els espectres, agafar tots els espectres repetits durant els 5 anys d'emissió, promitjar-los, col·locar-los bé i veure llavors els productes finals que tenim les estrelles. I aleshores, les últimes unitats, la 7.29, la 7.29 unitat s'encarrega d'estudiar les estrelles variables, com varia la seva brillantor al llarg dels 5 anys. Són molt importants per poder determinar també altres escales de distància, en l'àmbit cosmològic, i bé. La unitat astrofísica, que és la que determina tots aquests paràmetres de les estrelles, de la gravetat superficial, la densitat, la massa, l'edat, etc. I l'última unitat serà la més important, una vegada que s'ha de tenir, perquè serà la que permetrà en els científics accedir a les dades de Gaia des de l'internet o des de l'institut. En resum, es tracta d'un sistema globalment operatiu, on tenim les dades del satèl·lit que entrarien per aquí, entrarien per aquest centre de control a la mare, passarien per aquest primer punt de tractament de dades en temps real que tindrem a Madrid, en unitat de Barcelona, no és una altra gent, i també hi ha la diagnòstica aquest, el sistema de diagnòstic del satèl·lit, que informarà si hem d'enviar dades de correcció del satèl·lit. Tot això seguirà acumulant, s'anirà reenviant amb les diverses unitats que s'encarreguen de totes aquestes parts que ens confirmen la seva petita solució i els seus algoritmes, es torna a recombinar la base de dades, es va reprocessant el Mare Nostrum, en aquest cas, es torna a enviar amb les diverses unitats, anirà entrant cada vegada amb més dades, durant els 5 anys d'emissió, fins que arribem al final de tot, i en quan tinguem totes les dades, es farà un parell de 3 o 5 o 10 o 50 iteracions més, per obtenir els productes finals. I en resum, també, tornem a això que deia, que és un desafiament tecnològic, conceptual, algorítmic, matemàtic, que és francament espectacular, tant en quant al pla focal, en quant als elements de bord, com al sistema de processament de dades de la Terra. I bé, tot i això, sembla que amb les proves que estem fent és factible, serà real, i esperem que d'aquí un anyet aproximadament ja podrem tenir algunes primeres dades.